Com la seva mobilitat a l'aire. Però fixeu-vos, l'estat disposicional de ser soluble en aigua es defineix per relació amb Rawlinson. És a dir, un objecte és soluble en aigua quan només quan tens algun estat intern en un cert rol causal. En què consisteix aquest rol causal? En el cas en qüestió, causar la dissolució. La dissolució se li sol més. Causar la dissolució de l'objecte que té l'estat en cas d'immersió en aigua. En cas que sigui submergit en aigua, en condicions normals. Veieu, això és un rol causal. És a dir, que el com és soluble en aigua, té la disposició, té aquest estat funcional, si té algun altre estat intern que causa que l'objecte es dissolgui quan és submergit en aigua. Llavors, aquest objecte, aquest estat que té el rol apropiat, serà un realitzador de la solubilitat en aigua, un realitzador físic. Per exemple, la ciència ens diu que determinades estructures moleculars tenen el rol causal en aigua. Provoquen la dissolució de l'objecte que instancia aquesta estructura en cas d'immersió en aigua. Això serà, doncs, veieu, la idea, tenim l'estat funcional a un nivell, a un altre nivell del realitzador físic. I fixeu-vos, una idea molt interessant, que ha interessat molt particularment, és que aquests estats funcionals poden tenir múltiples realitzadors físics. És a dir, en principi pot haver qualsevol estat físic que tingui el rol causal de dieta, és a dir, que causi la dissolució de l'objecte en cas d'immersió en aigua, serà un realitzador de la solubilitat. Bé, doncs aquesta idea s'ha aplicat, molta gent que l'ha volgut aplicar al cas particular de la ment i dels estats mentals. I donem pas a una tesi, a una de les corrents més influents sobre la naturalesa dels estats mentals, que se'n diu el funcionalisme. I ja la paraula ja ens ho diu. Bàsicament el funcionalisme el que diu és que els estats mentals, creences, desitjos, emocions, estats de percepció, etc., són estats funcionals. Per tant, això vol dir que es defineixen o es caracteritzen a partir d'un rol. Què vol dir això? Vol dir que això és una idea, una de les idees de fons importants. Que allò que fa que un estat mental sigui el que sigui, no és pas el material del qual està fet, sinó el seu rol causal, és a dir, que és el que el defineix com està fet. Quines coses causa o ajuda a causar i quines altres coses el causa. I com a tal pot tenir, típicament tindrà, pot tenir realitzadors físics múltiples. Qualsevol estat físic que estigui dins d'un sistema físic i que dins d'aquest sistema físic tingui el rol causal adequat, serà un realitzador d'un estat mental. I això dona pas a una versió del fisicisme cada element que es coneix com a fisicisme no reductiu. Aquesta versió el que diu, fixeu-vos, és que si els estats mentals són estats funcionals, en principi no els podem identificar, aquest és el sentit del no reductiu, amb cap realitzador físic perquè poden tenir de diversos. Igual que la disposició de ser soluble en aigua tampoc tenim per què identificar-la amb un una determinada estructura molecular. Hi pot haver diversos. I si no són reals, com a mínim poden ser, són concebibles o pensables. Per exemple, tots els que estem aquí presents compartim la creença que la Terra gira al voltant del Sol. No crec que hi hagi cap geocentrista entre els presents. Tots, per tant, compartim a un cert nivell un cert estat mental. Però no se segueix d'aquesta tesi fisicista no reductiva que tots estiguem en exactament el mateix estat cerebral. El que tots estem, segons aquesta tesi fisicista no reductiva, és en algun estat físic, típicament del sistema nerviós central, que juga el rol causal adient que definiria l'estat mental de creure que la Terra gira al voltant del Sol. Un rol causal que serà una mica més complicat, si volem, que el rol causal que defineix la solubilitat en aigua,
Però la idea és la mateixa. És a dir, un rol causal el que fa és descriure en conjunt un patró de relacions causals. Qualsevol estat físic que compleixi aquest patró, que desenvolupi aquest rol causal, és un predicat. Llavors, fixeu-vos la idea del fisicisme més deductiu, com la relació entre estats mentals i estats físics, o en general entre estats mentals i estats físics, és una relació estreta, tot i que no reductiva. No podem identificar una cosa amb l'altra, pel fenomen aquest de la mutació realitzativa. Però al mateix temps, el realitzador és el que fa possible i fa real. D'aquí ve la paraula realitzar. Que fa real l'estat mental. Perquè per tal que hi hagi estat mental o hi hagi estat funcional, ens necessitem un estat físic, això és el que s'està dient aquí, que tingui el rol causal de la vida. És només que en ocasions diverses o en casos diversos, el realitzador físic que fa real l'estat mental pot ser diferent. Per tant, fixeu-vos que la relació és molt més estreta que la que plantejava la majoria. Aquí tenim un model de relació metafísica, la relació entre un estat funcional i els realitzadors. L'estat funcional necessita el realitzador, requereix el realitzador, tot i que no es pot, no és una relació reductiva, no podem identificar directament l'estat mental. Bé, aquesta qüestió ha plantejat aquest fisicisme no reductiu, que de fet encara avui dia potser és la posició més estesa en l'àmbit de la filosofia de la ment. Hi ha altres variants del fisicisme no reductiu que es basen no en el funcionalisme sinó en altres posicions. Però la idea de la relació aquesta metafísica estreta entre estats mentals i estats físics que he descrit, la ment. Un dels problemes que té, però, aquesta posició es deu a la conclusió d'un argument que es coneix com un argument o problema de l'exclusió causal, que és degut a un filòsof d'origen sud-coreà que es diu Yeet-Min Kim. Aquest senyor el que planteja és que si la relació és aquesta, la reductiu, llavors els estats mentals, en general els estats funcionals, no tenen força causal, no són capaços de causar res. Realment això és una conseqüència devastadora que al principi el fisicista no vol acceptar. I és per això que qui defensa aquest argument, notablement aquest filòsof, el que tracta de presentar aquest argument com un argument contra el fisicisme evolutiu. És a dir, que aquesta relació, aquest intent d'explicar la relació fisicista de determinació entre nivells no és per així, precisament perquè té aquesta mala conseqüència. Bé, l'argument, com veieu aquí, a més d'assumir les tesis del fisicisme no reductiu, assumeix un principi que se'n diu el principi de causa causal de la física. Aquest és un principi, com veieu, que diu que tot estat físic causat, és a dir, que obeeix a causes, té una causa física completa. Aquest principi és un principi que el fisicista ha d'acceptar. Per què? Perquè si fos fals, és a dir, si hi hagués algun estat físic tal que part de la causa que produeix aquest estat físic fos un estat no purament físic, sinó diguem mental, o el que sigui, llavors hi hauria un fet bàsic metafísic al món, el fet de la producció, que involucra la producció d'aquest estat físic, que no seria un fet físic. I això de nou és contrari a les tesis fisicistes que sostenen que tots els fets bàsics i explicats fonamentals del món empíric han de ser fets purament físics. Per tant, el fisicista ha d'acceptar el principi de causa causal de la física. Bé, us faig 5 cèntims de l'argument perquè veieu com funciona. Essencialment, funciona de la següent manera. Suposem que volem defensar que un estat mental causa un estat físic, com dic de sentit comú. Poso un exemple ben senzill. Prenguem el meu desig de beure aigua, el mental, i vull defensar que el meu desig de beure aigua causa un cert moviment corporal que allargui la mà per agafar l'estat mental. Desig, estat mental, moviment corporal, moviment del braç,
Com que aquest moviment corporal és un estat físic causat, el principi de clausura ha de tenir una causa física primera. No hi falta res per produir el moviment. Com que a més estem assumint el fisicisme no reductiu, i recordeu, els estats mentals com estats funcionals no es poden identificar amb estats físics, l'estat mental no figura en aquesta, en la descripció d'aquesta causa física. De manera que sembla que no cal l'estat mental per produir el moviment corporal. Es produeix purament a nivell físic, potser al nivell del realitzador físic, mental, però no l'estat mental. Clar, davant d'això on podria pensar? Aquí tenim, recordem l'argument que acabo d'explicar a l'altre. Clar, algú podria pensar, bé, potser el que això mostra és que en general, l'estat mental, en general, entitats d'estats, que pertanyen a estats ontològics superiors, només són causalment rellevants o eficaces respecte a altres entitats del mateix nivell, i no entitats físiques. Però Kim ens diu que també amb aquest segon supòsit és problema. Teniu aquí l'argument. Suposem doncs, que volem defensar que un estat mental en causa un altre. Per exemple, la meva creença que el meu millor amic està enfadat amb mi, estat mental, causa el meu desig de reconciliar-me amb ell. Creença, causa el desig. Dos estats mentals diferents, podem pensar que un causa l'altre. Quin és el problema? I el problema és que, si agafem el desig, que és l'efecte, en aquest cas, atès el fisicisme no reductiu, aquest desig té un realitzador físic, que és el que el fa real. I aquest realitzador físic, suposant que obeeix a causes, pel principi de clausura, té una causa física. De nou, atès el fisicisme no reductiu, la meva creença, que és la suposada causa, no és cap d'aquests estats que apareix en la causa física completa, i per tant, de nou, sembla que, fixeu-vos, aquesta causa completa causa el realitzador, i un cop tenim el realitzador ja tenim el desig, perquè el desig és el realitzador del que fa real, justament, fa possible el desig. Per tant, de nou, la conclusió. Això, evidentment, com us podeu imaginar, hi ha una gran discussió. La majoria de fisicistes no reductius diuen que hi ha alguna cosa en aquest argument que no està bé, hi ha diverses respostes. Hi ha altres que han dit que potser sí que les tesis, aquesta relació que planteja el fisicista no reductiu per elucidar, per explicar la tesi fisicista, és problemàtica per aquesta. Molt bé, voldria acabar, perquè és clar, parlant, òbviament, del materialisme, el fisicisme, en l'àmbit de la filosofia de la ment, no puc acabar sense parlar una mica del dualisme, que és, òbviament, un dels temes històricament també. Bé, podem descriure també d'una manera molt aproximada, sense ser ben precís, el dualista com algú que pensa que les entitats mentals, o potser algunes, no totes, o algunes sí, no depenen d'entitats físiques. I per tant, que el fisicisme, si més no es fa, almenys pel que fa a l'àmbit mental, o almenys pel que fa a l'àmbit mental. En la filosofia de la ment contemporània, a diferència potser de la filosofia clàssica, estic pensant en Descartes, els estats mentals que es consideren, o tipus d'estats mentals que es consideren més problemàtics de cara als interessos d'un pensador fisicista o materialista, són els anomenats estats fenomènics. Què són els estats fenomènics? Els estats fenomènics són els estats dotats de fenomenologia. Exemples són estats de percepció, experiències perceptives, experiències visuals, experiències auditives, experiències olfactives, sensacions corporals, sensacions tècniques, les sensacions propioceptores, les que tenim quan ens fa bé, per exemple, les sensacions d'equilibri o de benestar, o coses com les passivolles, les picors, que són sensacions corporals, les emocions, la por, l'enuig, la tristesa, l'amor,
aquests estats tenen una característica molt curiosa, i és que quan un, quan el subjecte està en un d'aquests estats, té una determinada experiència, se sent d'una determinada manera. I els filòsofs han dit que aquests estats tenen una fenomenologia. I el que és filosòficament sempre ha estat problemàtic de la fenomenologia és que sembla que s'hi accedeix típicament per via introspectiva i sembla que no s'hi pot accedir de l'altra manera. Això és un problema amb el fisicista, perquè òbviament el fisicista diu que tot al final depèn i en algun sentit s'explica a partir de entitats físiques. Les entitats físiques no són introspectives, no podem accedir per altres vies. Per exemple, jo tinc un amic que no ha tingut mai mal de cap. Jo pateixo amb certa freqüència, que tinc molts problemes per explicar-li la fenomenologia del mal. Clar, en un cas així, què fem? Doncs apel·lem a algun altre tipus de sensació o de dolor i esperem que la establim alguna comparació i esperem que el subjecte accedeixi introspectivament a aquesta altra sensació de dolor i a partir de les comparacions que fem es pugui fer una idea del que és tenir mal de cap. Per exemple, el mal d'esquena és molt diferent, no? Potser el mal de queixal, una miqueta, és a dir, és com mal de queixal però localitzat al cap. És a dir, hi ha dificultats perquè sembla que la manera d'accedir a aquesta fenomenologia, com se sent un, oi, quan té mal de cap, és la via introspectiva. Si ens trobem amb un individu que no ha tingut mai mal de cap, ho tenim difícil. Bé, aquesta qüestió, el fet del caràcter, en principi, evidentment introspectiu de la fenomenologia, ha donat lloc a alguns arguments recents, o relativament recents, que tracten de, diguem-ne, en els quals hi subjau una mica aquesta idea, que tracten de qüestionar el fisicisme. En particular, hi ha un argument molt popular en la literatura analítica que se'n diu l'argument del buit explicatiu. I aquest argument es pot caracteritzar de la següent manera. Tindria dues premisses. La primera premissa ens diu que els estats aquests fenomènics, i en particular el que fa referència al seu contingut fenomenològic o les qualitats fenomenològiques que tenen, no es poden explicar en termes purament físics. Normalment aquesta premissa es mira de justificar recorrent a experiments mentals que plantegen els pensadors que la defensen. N'hi ha molts, jo us en cito un parell, també per veure què us assemblen, dos dels més coneguts. Tenim, per exemple, l'experiment sobre Mary, que es deu al filòsof australià que diu Frank Jackson. Jackson diu el mateix. Imaginem, Mary és un científic brillant que estudia la neurofisiologia de la percepció humana de la cultura. I suposem, per mort de l'exemple, que Mary arriba a saber-ho tot en termes físics sobre aquesta qüestió. És a dir, arriba a disposar de tota la informació física sobre què passa en el sistema nerviós central d'una persona quan percep un color, per exemple, quan percep una superfície de color. Té tota aquesta informació física. Estem en un experiment mental. Estem situant en aquesta